L'Humbert i la Georgina, estudiants de disseny de 21 anys, són l'alma mater de la primera edició del FIU, un punt de trobada on les futures generacions de creatius expliquen les primeres experiències professionals. Hi ha moltíssim talent jove actualment aquí a Barcelona i realment d'aquí surt aquest projecte, la necessitat de donar-los un espai on ensenyar la feina que fan i donar-los la visibilitat que es mereixen. Jo crec que és un sector que té molt a dir, però poques opcions a dir-ho, no? Crec que les sortides en les hem d'estar buscant nosaltres constantment. La idea va sorgir com a projecte de final de grau de la carrera de disseny, però s'ha fet gran i durant una tarda pel Disseny Hub han desfilat una trentena de ponents i 250 estudiants disposats a parar l'orella per agafar idees i crear el seu propi projecte. És el cas de Tropel, un petit estudi on combinen la il·lustració amb el disseny. Exploren nous camins en l'edició de llibre i també en la distribució. El que vam fer és un carro i vam apostar per la venda en volant. És a dir, ens costava distribuir aquest llibre, les llibreries es queden un alt tant % de comissió i vam pensar que una bona manera era fer aquest carro i anar nosaltres mateixos a distribuir-lo. D'estudis amateurs a reputats professionals del sector del disseny. Vaig arribar a la conclusió que tenir èxit és fer el que t'agrada fer i estimar el que fas. En Xavier Verdaguer és un emprenedor que ha creat fins a 9 empreses i ha provat sort a San Francisco. Allà hi ha instal·lat el Centre de Creativitat i Imàgin, que vol establir ponts creatius entre Barcelona i els Estats Units. Per això cada any assumeix reptes que els proposen empreses i institucions. Aquest any treballa a petició de l'Ajuntament en el projecte Vincles per ajudar a la gent gran que no se senti sola. Com podem millorar un gran problema que hi ha a Barcelona, que és la solitud de la gent gran. I aquí, a través de la creativitat, del talent que hi és aquí, i a través de les tecnologies, que també les dominem, segur que podem fer coses per millorar aquesta solitud. El FIU ha nascut per quedar-se i esdevenir l'aparador de referència per a estudiants que s'obren per primera vegada al món professional.